Bon dia, homes! Benvinguts un altre cop a Visites al Campus. Som la Paula i l'Eric. I avui ens acompanyareu a solucionar un dubte existencial que tenim sobre la UAB. Hola, UAB. Som-hi! UAB o UAB? Ens apropem als diferents estudiants per veure com pronuncien les sigles de la universitat. Jo crec que més estudiants diuen UAB. Jo crec que diuen més UAB. Podríem fer que els diferents UABers haguessin de llegir frases amb les que incloguin les sigles de la universitat. Així sabríem si diuen UAB o si diuen UAB. Les braves de la UAB són les més bones. Les braves de la UAB són les més bones. Les braves de la UAB són les més bones. Les braves de la UAB són les més bones. Les braves de la UAB són les més bones. Les braves de la UAB són les més bones. Les braves de la UAB són molt bones. Les braves de la UAB són les més bones. Les braves de la UAB són les més bones. M'agrada estirar-me a la gespa de la UAB. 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 La UAB té un campus enorme. La UAB té un campus enorme. La UAB té un campus enorme. El campus de la UAB és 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 enorme. Viu la UAB. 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 D'acord, per fer-ho més interessant, podem preguntar-li a la gent a quina universitat estudia, aviam què contesten. Vale, també, cert. Estudio biomedicina en la UAB. Medicina a la UAB. Medicina en la UAB. Física i matemàtiques a la Facultat de Ciències de la UAB. Nosaltres estudiem biologia a la UAB. Comunicació interactiva a la UAB. Bé, Paula, això no ha pogut estar més igualat. No, la veritat és que no, ben jugat. I vosaltres, UABers, què dieu? UAB, UAB... UAB. Autònoma. Deixeu-nos el que penseu als comentaris, doneu like, subscriviu-vos al nostre canal... Ens veiem al pròxim vídeo!